joc mil·lenari. Sempre ha tingut, en el món islàmic, ha tingut en l'edat mitjana molt una forma, un reglament típic, paregut a l'actual, però una revolució va ocorrer a finals del segle XV. El 15 de maig de 1495. Llibre, els jocs, partits de les cartes en nom del fan. El primer llibre en què s'explica la forma moderna dels jocs i dels escacs. Escrit en valenciano per un autor natural de Barcelona llamado Francesc Spagnolo, maestro di scacchi. Insegnare gli scacchi a Lucrezia Borgia. Se ven già in condizioni di poter dare al mondo le nuove regole. Ha cambiato il gioco da così a così. Sobre il libro di Francesc reina un misterio inquietante, porque a día de hoy sigue sin aparecer ejemplares conocidos. ¿Por qué el libro desapareció? ¿Quién era Francesc?